Jo crec que una de les coses que ha de deixar clar, i dona gust vindre a un poble on se governa, és demostrar que Compromís, la gent del Bloc, la gent d'Iniciativa, la gent dels Verds, no sols som uns actors que fiscalitzem, que anem darrere de la crítica, que mirem on s'estan fent mal les coses i incidim només que en això, sinó que som capaços de transformar el dia a dia, de parlar amb la gent a peu, de carrer, com diguem, de tu a tu, fer participar la gent de les decisions del seu poble, de com millorar. I l'exemple el teniu així a Cal, però no solament a Cal. Perquè la política no està per a forrar-se, sinó està per a servir, per a ajudar a la gent que pateix, a la gent necessitada, a la gent que ho està passant mal. I des dels ajuntaments, des dels governs autonòmics, s'han de crear les condicions per a millorar les condicions de vida de la gent. Aquest és el nostre projecte. Després ha parlat d'una cosa molt important, de la felicitat. I la felicitat, amics i amigues, ho dia ja una Constitució de l'any 1812, és l'objectiu del govern. L'objectiu del govern és la felicitat de la nació, la felicitat vostra, la felicitat de tots els catalans.